us presento els companys del curtmetratge La Nina, que estem fent en aquests moments. Control de rodatge, càmera, director, coordinador, muntatge, storyboard i els actors. I ajudant de direcció. Tot a punt per rodar les últimes escenes del curtmetratge Nina. L'han creat i desenvolupat ells mateixos arran del taller de cinema que van fer a l'Espai de Gent Gran de Sant Antoni ara fa un any. Ens han ensenyat una mica de tot i hem après el que hem pogut. Els escorzos, els planos mitjos, els planos americans... Hem tingut bastanta teoria. I ara la pràctica és més difícil, perquè vols fer un escorzo i et surt una miqueta de nas o l'altre et surt diferent, però bueno, molt bé. Tots ells han hagut d'aprendre a treballar en equip, una habilitat fonamental per a aquesta professió, i també han hagut d'actualitzar els seus coneixements tecnològics. Aquí es veu exactament la imatge enquadrada quan hi ha so, que va amb la girafa aquella, que no surti, perquè a vegades, sense donar-nos en compte, se surt per aquí dalt, llavors escalar l'escena doncs no és vàlida. O sigui, has d'estar molt atent. De fet, en Ramon és el més gran de l'equip. Amb 88 anys, a més d'estar pendent de la imatge i del so en el rodatge, també guia l'actuació de la seva companya Maria Cinta, convertida ocasionalment en actriu. Al costat del cort hi ha una cara d'alegria, que has trobat la Nina perduda de tota la vida. Si us dic la veritat, a veure, una mica cansada, i llavors pensant en el món de les actrius i els actors, amb les capacitats que ells saben treure a la seva expressivitat, cosa que jo ja heu vist que no en tinc. La il·lusió per tirar endavant projectes amateurs com aquest es nota. De fet, estan preparant 4 curtmetratges més. I és que, a més de passar-s'ho bé, experiències com aquestes afavoreixen les relacions intergeneracionals. Això no és una activitat feta amb gent gran per gent gran. No. Això no. Ja vam dir el primer dia, no. És una cosa amb gent gran, amb qui sigui, per qui sigui, no?